I no deixem l'hoquei perquè el jugador del Reus, Diego Rojas, jugarà al Mundial d'Argentina amb la selecció xilena. Fa unes hores que la Federació Xilena d'Hoquei i Patinatge ho ha anunciat a través de les xarxes socials en una convocatòria on també figura l'ex rojinegre Felipe Castro. D'aquesta manera, Rojas s'assuma a Sergi Aragonès, Nil Viña i Queco Compaño com a representants del Reus al Mundial Absolut de San Juan.